La pobresa es cronifica a Girona. Això és el que es desprèn de l'últim informe de Càritas. Augmenten sobretot les necessitats d'habitatge, però també alerten de la situació precària dels joves. L'Ester va estar 2 anys vivint al carrer. Un problema de salut va fer que perdés la feina i a partir d'aquí es va trobar sense llar. Amb l'acompanyament de Càritas ha aconseguit un pis amb lloguer social i a poc va recuperant la seva vida. És una tranquil·litat poder arribar a casa, tenir casa teva on està. Vaig arribar aquí amb una motxilla i ara doncs tinc de tot, tinc el pis vestit i estic molt tranquil·la, puc anar a metges, puc anar tinguent coses un altre cop meves. El programa Sense Llar i Habitatge de Càritas ha crescut el 2022 un 63% respecte a l'any anterior. L'entitat també constata que la inflació disparada cronifica les situacions de vulnerabilitat. El que veiem és que aquesta inflació plou sobre mullat a les famílies que ja estaven patint, en aquest cas, l'impacte econòmic de la crisi pandèmica i que en molts casos venien ja arrossegant impactes de la crisi de 2008. Famílies que entren en situació de crisi, d'exclusió amb les diferents crisis, però que les recuperacions econòmiques no aconsegueixen d'alguna manera pal·liar aquestes situacions de pobresa i d'exclusió. Càritas alerta que 1 de cada 3 persones que han atès a les comarques de Girona són joves de menys de 35 anys i que s'han d'abocar recursos per no perdre aquesta generació.